Hola, hola, gent de teatre. Avui és l'últim vídeo perquè en juny ja farem les classes sols amb Zoom. I avui és un vídeo especial. Espero que estigueu molt bé, ara ja amb la calor. M'alegre molt de les classes que fem, la setmana passada va estar molt divertida. I avui, la classe d'avui va dirigida a preparar el vídeo per al final de curs. Com esteu? Emma bé? Empar? Bé? Ismael, Javi, Rubén, Rosa, Xavi, Sara, Mari. Un abraç a tots i espero veure-vos pronte, encara que siga en Zoom. Bé, anem a començar ja. Avui, com ja he dit abans, anem a practicar, vaig a explicar-vos què heu de fer per a fer el vídeo de final de curs. D'acord? El vídeo que servirà com a obra final. Ja que aquest any no anem a fer una obra final com van fer Momo, Font Meliana o altres, anem a fer un vídeo per a tindre el record. Com està el virus, no podem juntar-se, però està bé que per a final de curs fem un vídeo. Així el tenim de record i hem fet alguna cosa junts. Que jo crec que també pot ser divertit. Primer de tot, per a les persones de teatre i les seves famílies. Advertència a navegants. El vídeo final el fem per a gaudir, per a tindre un record, per a riure's quan el vegem, per a compartir-lo amb les famílies. Així que el vídeo final és una opció. Si algú no vol fer-lo perquè està ocupat o no s'aclarís, no passa res. És sols una opció. No vull, per favor, que ningú s'agobi. O si algú té algun problema que me cride per telèfon o que m'escriga pel WhatsApp, qualsevol cosa. Però d'agobiar-se, res. Que ja ens hem agobiat prou en els últims mesos. Així que jo vaig a donar unes instruccions. Si podeu fer-les, bé. Si no, doncs jo ja m'apanye i faig altra cosa. Jo faig les instruccions per a que isca el millor possible el vídeo, perquè, com sabeu, és una inversió de temps que feu vosaltres i també nosaltres. Aleshores, és important això tindre-ho clar, que és per a disfrutar i que si ho pugueu fer com us indiquem, bé. I si no, no passa res. Anem a començar amb l'explicació. De totes maneres, això, a banda del vídeo, també vos ho passarem per a que ho tingueu en un document o pugueu imprimir-ho. Instruccions. Anem a veure les instruccions una per una, d'acord? Del vídeo, per a que isca el millor possible. Primer, evitar moure la càmera. Si aneu a fer el vídeo, intentar que no vaig al mòbil d'un costat a un altre perquè després no queda tan bé. Si podeu mantindre-lo fixe o deixar-lo a lo millor en algun punt, si algú té un trípode o damunt d'una taula o llibreria, cada un com vulgui. La primera instrucció. En segon lloc, això és important. I és, com sabeu, el mòbil ho hem gravar en horitzontal o en vertical. Vos demane que per favor tots els vídeos en horitzontal, d'acord? Així, molt millor i estan tots d'una manera i no un d'una manera, l'altre l'altra, tots en horitzontal, d'acord? Següent.
Evitar la contrallum. ¿Vale? És a dir, el que a mi me passa ara en estos moments. Que jo tinc la llum de la finestra i la llum de la finestra taca tot el vídeo. Seria millor que jo me ficara per fer el vídeo, este vídeo, que me ficara així. Se me veu millor, tinc més llum i la contrallum no m'afecta tant perquè no tinc tanta. ¿Vale? I és això. Intenteu no tenir una llum molt forta perquè mireu la diferència d'ací a així. Totalment diferent. Jo ho faig així perquè tinc més espai, però és important que per al vídeo que serà curtet ho tingueu en compte. Evitar la contrallum. Què més? Sempre recomana que deixeu uns segonets quan comenceu a gravar, no graveu i en seguida comenceu a fer, sinó deixeu uns segonets, podeu comptar 3, 4, i l'altra persona comença. Aleshores, n'hi ha uns minutets al principi i al final. En vez d'acabar de ballar i talleu en sec, pues, compteu 1, 2 i 3 i talleu. Qui puga. Si algú se li oblida, no ho torno a gravar, m'ho envieu i jo ja faré qualsevol cosa, qualsevol arreglet. Bé, com nosaltres, és ficar música. Com nosaltres el que anem a fer van a ser 2 cançons, anem a fer l'expressió corporal de 2 cançons, anem a fer com el videoclip de 2 cançons, podeu gravar el vídeo vosaltres amb música. Jo el que faré serà aquesta música editar-la, així que podeu dir el que vulgueu, passar-me el vídeo amb música, sense música, el que vulgueu, perquè jo després ho canviaré, així que no és important. Bé, els vídeos vos vaig a demanar with vídeos. No em mateu, que sé que són molts i que n'hi ha gent que no entén dels mòbils o altres problemes o esteu cansats o afaenats. No us preocupeu, jo això és el que recomane. Si no podeu, no ho feu. De veres, que això és per passar-ho bé i tindre aquest record i passar-ho i riure. Així que vaig a demanar with vídeos. Com es podeu passar? Lo més senzill és que ho graveu en el mòbil i després, ei, Ricard, i m'ho passeu a mi personalment el mòbil per a no marejar i que ningú tinga els vídeos. M'ho passeu a mi i ja. Com ho podeu passar? Lo més fàcil WhatsApp, com acaba de dir. Però si algú vol per correu, WeTransfer, Drive, n'hi ha mil maneres. Lo més fàcil WhatsApp, el que vos recomano a vosaltres. I la data límit és el diumenge 7 de juny. O sigui, tingueu com 9-10 dies per a fer-ho. Quan m'ho envieu i jo ja començo a muntar-ho perquè ho he de fer jo i després ho ha de revisar els meus companys de l'Ajuntament per fer-ho. Què anem a fer, conya? Estructura, presentació. Jo, la presentació vos parlaré de manera individual per si algú vol dir alguna cosa, m'envia un àudio de «Hola, som els alumnes de teatre i volem donar-te ànims per a compartir això i passe el que passe, sempre junts eixirem endavant». I si missatge, això no us preocupeu, jo ho faré individualment. Tenim la primera cançó, que és Deixa que t'agafi el vent, Deixa, d'Auques Grasses, i la segona, Alegria. Bé, 8 vídeos, 4 per a una i 4 per a altra. I ara vos dic què heu de fer en cada vídeo. La primera és més pautada. La segona és més lliure. És molt senzillet, també ho hem practicat i crec que pot quedar xulíssim. A banda, este vídeo final el farem dels vídeos que m'envieu, però també al llarg d'aquestes classes de Zoom jo he anat gravant vídeos, exercicis que he fet, coses gracioses. Així que en aquest vídeo, d'aixòs vídeos de les classes, de les sessions, també l'utilitzarem. ¿Vale? Així que serà una barreja de coses de classe que apareixem tots saludant, cridant, a els vídeos que m'envieu.
vídeo 1. Esta part la sabem tots i és la part que tots sabem, que la primera part és... Ara la ficarem música, però senzill. Anem a fer-la. A veure... Ahí. Comencem amb una mà... Després podem tocar l'altra part, després l'altra mà, el cos que vulguem, la part, perquè deixa que t'agafi el bé, deixa que t'agafi el bo, deixa que t'agafi fort quan plora el cor. Quan plora el cor. Esta l'hem practicat, la feu de categoria. A veure... que fique la cançó. A veure que se m'ha tornat loco. Sí, el vídeo deixa que t'agafi el bé, deixa que t'agafi el bo. A veure... Deixa que t'agafi el bé, deixa que t'agafi el bo, deixa que t'agafi fort quan plora el cor. Deixa que t'agafi el bé, deixa que t'agafi el bo, deixa que t'agafi fort quan plora el cor, quan plora el cor, quan plora el cor. Ixa és la primera part, ¿vale? Que també si voleu gravar-ho veient el vídeo també podeu fer-ho. Ixe seria el vídeo 1. Ara anem a passar al vídeo 2. El vídeo 2, que diu: porto un món sencer que fuig de dins, del que toquen els teus ulls, del que senten els meus dits, m'han tornat els ocells i ho fan tot menys trist, primavera torna amb mi, treu-me la buidor de dins. I és amb aquesta part de la cançó. Porto un món sencer que fuig de dins, del que toquen els teus ulls, del que senten els meus dits. Van tornant els ocells i ho van fent tot menys trist. Primavera torna a mi, treu-me la buidor de dins. Deixa que t'agafi el vent. Ixa seria la segona part. Realment no fa falta fer-ho igual, hem paregut, em feron ganes i en alegria sobra. I la tercera part, que ara vos ficarem. I ara vos explique el vídeo 3. El vídeo 3 és la cançó que parla d'un prat de flors. Si tingueu una flor per casa l'agafeu. I este és molt senzill perquè farem com si estiguérem caminant. I ara anem a ficar-ho per a que ho vegeu.
descuidis mai tots aquests moments i en un prat de flors s'escapa l'amor que creix amb els anys i es desfà en segons. No pateixis més, tot anirà bé. No descuidis mai tots aquests moments i deixa que t'agafi, deixa que t'agafi, deixa que t'agafi, deixa que t'agafi el vent. Com heu vist, agafa una flor i en un prat de flors s'escapa l'amor, l'oloreu, se l'aproximeu, no pateixis més, tot anirà bé. I després no et descuidis mai, tots aquells moments ens abracem i podem ballar amb nosaltres. I això és el vídeo 3. Vídeo 4. Que és molt senzill, és no passa res, no passa res. Tota l'estona el mateix. Anem a fer-ho, va. No passa res, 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 no passa res. Com bé heu vist, esta part és fàcil, a més l'hem practicat. No passa res, no passa res. I es podem també moure. Comencem, no passa res, no passa res. I després si volem acabar amb un bes, llançant un bes o alguna cosa, també podem. Si algú vol al final acomiadar-se, també. Després passem a la segona cançó, Alegria. També la conegueu, però què passa? En aquesta cançó d'Alegria, que és del Diluvi, anem a fer-ho més lliure. Jo vos demano 4 vídeos. Si pugueu, bé. Si no, no passa res, recordeu-ho. Vaig a demanar-vos 4 vídeos. I són més lliures, no n'hi ha que fer tampoc gestos, simplement són 4 vídeos similars. Anem a veure. Vídeo 5. I per aquest vídeo que serà més lliure, el vídeo 5 serà amb la mascareta. Després es la llevem. Com seria? Anem a... La música sí dona igual. Fiqueu-vos-la si voleu, si no voleu no, perquè dona igual. Després jo la ficaré, si algú vol ficar-se per animar. Com seria? Com seria el vídeo? Mireu, vale? Llevant-se la mascareta i somrient. Anem a fer-ho, va. Ui. Una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'acaba, una esperança que l'esperança quan vas avançar. Com jo ho he fet fàcil, eixiu a la càmera, eixiu el vídeo, comencem a la càmera, ara així, comenceu el vídeo així, amb mascareta. Després vos la lleveu i somrigueu o rigueu. Ben propet. Esta part facilita i divertida, que ara és el test de les mascaretes i hem d'immortalitzar-ho. Vídeo 6. Esta part és fàcil. Cada un ballant com vulga, ¿vale? Un tros ballant, uns 10 segons ballant o com vulga, al seu estil, no? Jo, això també vos diria, jo ho estic fent-ho així en el saló de casa pel tema que necessito l'ordinador, estic mirant diferents coses al mateix temps, però si podeu, així si teniu jardí, terrassa, balcó,
al parc, el que siga, no? Si voleu. I així este vídeo com seria? Cada un ballant. Salvatge i ardent, una alegria que crema com el foc, una alegria de color groc, una energia que no s'acaba, una energia Queda energia quan vaig avançant. queda energia i no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. Així que un ratet ballant, xicotet, i ja està. Com vegeu, esta part, la cançó del diluvi, és... Després, esta part també, com és fàcil donar-se abraços i besos, si pot ser alguna familiar, o si no, si no voleu que isca ningú, ho llanceu a l'aire, com vulgueu. O abraceu algú i abraceu... no sé si... Mare? Volia fer-ho amb ma mare, però ara no pot. Simplement, o amb la mare, amb qualsevol persona, abraceu i que isca el vídeo, un abraç. Un abraç, o besant a algú, abraços i besos. Amb la cançó... Energia Que no s'acaba. I abracem. Queda energia quan O besem. vaig avançant. queda energia I propet. no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. No cal plorar. El vídeo és també senzill. Vídeo 8. Així comença lo bo. Cadascú lo que vulga, lo que tinga per casa. Jo tinc així barreig. Ara vos faré exemples. Tinc així barreig. Tinc perruques. De tot. Barreig, perruques, botes. Cada un el que vulga, Fàcil i senzill. També el que vos vas dir, queda molt graciós això. Agafar un peluche que tingueu i, mentre vosaltres moveu, el peluche, algú de la vostra família el mou. Mireu com queda. Vaig a fer unes quantes coses, però és el que tingueu per casa. Si algú té una perruca, un barret, un barret. Jo vaig ara a ficar-me el que tinc per casa. Una alegria de camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema com el foc, una alegria de color groc, una energia, Que no s'acaba. una energia Queda energia quan vaig avançant. queda energia i no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. No cal plorar. Són camins de vida i llibertat. El vídeo 8 és amb disfresses o amb objectes. És senzill. Bé, moltes gràcies. Espero que hàgiu comprès tot. Qualsevol dubte en toqueu i ja ho he dit 1000 voltes, però no em cansaré de dir-ho. Això és per a vosaltres, perquè gaudiu del vídeo i disfruteu. Vale? Besos. Ens veiem. Adeu.